auxilis i en què consisteix. Els primers auxilis serien les mesures i les actuacions que farem davant d'un accident quan trobem una persona al terra que no sabem què li ha passat i actuarem com a socorristes o auxiliadors improvisats. Les hemorràgies que podeu veure és la sortida de sang dels vasos sanguinis per la total o parcial d'arquestres. Els tipus que hi ha són externa, interna o exterioritzada. L'externa és quan es produeix a través de la pell. La interna és per un por, una contusió. L'exterioritzada és la que ens surt a través dels orificis naturals del nostre cos, com pot ser el nas, la boca, l'oïda. Una definició, però us la llegiré. Es pèrdua de l'estat de vigília quan estem desperts, de les percepcions sensorials i la capacitat de fer moviments voluntaris, però alhora manté la respiració i el pols. Això és un mareig. Us diré, per exemple, us posaré una situació perquè jo haig de fer educació física a les 9 del matí o a les 8, us hi poseu a les 8, no? A les 8 del matí i surto de casa sense menjar res. I arribo a classe i Antoni ens fa jugar a futbol o jugar a bàsquet. I començo a córrer, no menjar res i de cop em marejo. Què passa quan ens maregem? Hi ha una pèrdua relativa de consciència o total. Què significa una aturada respiratòria? És molt senzill. Com el que ens podem imaginar tots, segurament, és que l'oxigen no és capaç d'arribar als pulmons. Si no ens arriba amb una durada d'uns 3 a 5 minuts oxigen als pulmons i no ens arribarà al cor, les parets també són un múscul, que us imagineu què passarà? Que deixarà de bategar i entrem en una aturada cardíaca. Vale, lo primero que tiene que ser que esté recta. La pones recta, te pones en su costado, le levantas el brazo que tienes en tu lado, este de aquí, con la palma al revés, para que esté más cómoda. Y levantas la rodilla contraria. La contraria a la mano que está de pie. La agarras de la cadera, del hombro y te fijas que quede recta. Farem un embenat en cas que tingueu dolor de cervell, sí, que és molt freqüent que caigueu així. Si no miro des de comú. Es fan 2 voltes per fixar que no vagi i després se'n passa per aquí i comencem a fer si està inconscient, si respira o no, si té aigua. I això es fa una maniobra de frontmentor. La maniobra de frontmentor és una maniobra que serveix per obrir les vies aèries i comprovar si la persona respira. Més extremes i l'actuació més àrea que s'ha de fer. El procediment el tenim aquí, d'acord? Consciència. Si respon o no respon. És un binomi, podeu pegar, d'acord? No sé què serà. Pegar, qui és, on és, com es diu, on anava, quina hora era, el que sigui. Segon pas, mirar si respira o respira. Aixecarem des de la barbeta i escoltarem. Hem de mirar sempre cap al tòrax, no cap al terra, no veurem res. Si no passa, podria ser important. Mans clavades, enmig del pit i hem de baixar. Que a mi em digués, ostres, no Carles, que jo he trobat el 112 però sé que em té aquí el Sagrat Cor. Llavors, jo diria, perfecte, que m'ho ves-lo a buscar. Això salva vides i això és prioritari. Ell aniria corrents a buscar-ho perquè si ho tinguéssim en 5-8 minuts incrementem un 75-80% les probabilitats de vida. Això és un aparell que el posaríem aquí i l'encens i diu iniciant-lo. Ens ho explica absolutament tot. El Camil la faria un batx, el ficaria aquí, un batx aquí i diria, vol anar un ritme cardíac. Això és com si estigués a la discoteca i hi ha 5 passos que us sabeu. A la que en detecta 2 us fa puf! I això farà puf! Una desfibrilació i fa un risc del cor. Això ens passa.